Hola, veus, primera víctima mortal per coronavirus a Mollerussa. Es tracta d'una dona de 87 anys que es trobava ingressada a l'Hospital Arnau de Vilanova. Fins ara s'han registrat 13 positius en Covid-19 a la capital del Pla d'Urgell, de les quals 6 es troben ingressades a l'Hospital Arnau de Vilanova, mentre que la resta es troben confinats a casa controlats des dels serveis mèdics del CAP. I atenció, perquè això no és tot. El Departament de Salut ha confirmat que en les últimes hores han mort 7 persones més a la demarcació de Lleida pel coronavirus. Amb aquestes ja són 20 les víctimes mortals com a conseqüència de la Covid-19 a la demarcació. Així mateix també s'han confirmat una 60ena de casos positius nous que eleven a 319 el nombre de persones infectades pel virus a la demarcació de Lleida. I és que la pandèmia de coronavirus no s'atura. Aquest dimecres Espanya ja ha superat les xifres oficials de morts per Covid-19 a la Xina amb 3.434 víctimes. Són 738 defuncions més que les registrades fa 24 hores. Pel que fa als contagis, en un dia ha incrementat en gairebé 8.000, elevant la xifra d'infectats a prop de 50.000 en total. La part positiva de tot això és que més de 5.000 pacients han rebut l'alta hospitalària. Avui el govern espanyol ha tancat amb la Xina la compra de material sanitari per valor de 432 milions d'euros. La compra inclou mascaretes, guants, tests ràpids i equips de respiració assistida. A Catalunya, el president de la Generalitat, Quim Torra, ha alertat que sense un confinament total, el pic de contagis pot arribar a finals d'abril i el confinament estendre's fins al juny. Torra ha explicat que el govern té sobre la taula diversos informes amb múltiples escenaris i una de les possibilitats és que la corba es doblegui passat Sant Jordi. Tornen a Ponent, una 70ena de voluntàries de l'Associació de Mestresses de Casa d'Alcarràs ha posat a disposició de l'Ajuntament prop de 600 mascaretes fetes a mà. Es posaran a disposició del personal del comerç local, de la residència d'avis i també dels serveis sanitaris i d'emergència. Aquesta només és una de les mostres nombroses de solidaritat ciutadana que s'han posat en marxa per lluitar contra el coronavirus. En l'àmbit educatiu, l'Ajuntament de Lleida ha començat a repartir aquest dimecres les més de 3.000 targetes Moneder que el Departament d'Educació atorga a les famílies que tenen concedides beques menjador. La distribució es fa als patis de les escoles públiques de la ciutat. I pel que fa a la selectivitat, finalment es farà entre el 22 de juny i el 10 de juliol en convocatòria ordinària i abans del 10 de setembre en extraordinària. El Ministeri també ha proposat a les autonomies cancel·lar les proves d'avaluació de primària i secundària.